una nova aula de cultura dedicada a un nom femení. És la Victòria Molins Teresiana, que passa els seus dies treballant per als que més ho necessiten al barri del Raval. Allà comparteix pis amb altres germanes i a través de l'associació Acollida i Esperança i l'obra social Santa Lluïsa de Marillac acompanya persones ja excloses socialment en el seu procés de reintegració social. Una mirada als exclosos de la societat, així es titula la conferència. La Victòria tracta el tema de l'exclusió i la marginació social amb una mirada individual de persona a persona. Cada cas en el que treballa és diferent i, per tant, cal adaptar-se en funció de les diferents necessitats. La conferenciant, però, deia literalment que diu més el codi postal que el codi genètic, fent referència al Raval, un barri en què assegura que no hi ha pobresa, sinó marginació. Entre altres, la Victòria ha estat 5 anys acompanyant un jove a la presó. Ara tot just començarà una nova etapa en la que ella també estarà present. Acaba de sortir un noi, sí, avui precisament, ja l'han donat els permisos últims per estar al tercer grau. Bueno, doncs aquest noi he anat veient que podia estar, perquè és jove i no té família, podia estar en un centre. Doncs durant els permisos que ha tingut, ha vingut allà, hem fet un procés i ara, quan sortirà, doncs estarà uns anys fins que ell ja tingui un treball. O sigui, no hi ha un temps definit, és el temps que cada un necessita per sortir de la seva marginació. Un cop el jove hagi refet la seva vida, quedarà una bona amistat entre ell i la Victòria.